Bona tarda, Carles. Després de mesos de restauració, el Crist del Llepant ja ha tornat al seu lloc d'origen, aquesta capella que tenim al darrere. I és que es tracta d'una imatge molt venerada, ja sigui per la gent de la ciutat de Barcelona, però també per molts turistes que venen aquí a anar fins a aquest lloc de pregària. Tenim el Nil Rider, badaloní i també tècnic d'aquesta catedral de Barcelona. Bona tarda. Bona tarda. Doncs primer de tot, quina és la història que hi ha al darrere d'aquesta imatge i de quin segle està datada? Bé, doncs la història és molt complicada perquè la devem a la tradició oral. De fet, hi ha diversos documents que aposten en que aquesta figura del Sant Crist de Lepant, conegut també com a Sant Crist de la Galera, va estar a la batalla de Lepant de 1570, que va ser una gran ofensiva contra els turcs i que es va vèncer. Llavors, a partir d'aquí, hi ha diverses tradicions que el vinculen a la catedral. L'entrada, la seva arribada, alguns diuen que va ser regalat per don Joan d'Àustria, capità d'aquella gran expedició naval. Alguns diuen que va arribar amb un vaixell on no hi havia ningú, només que el Sant Crist. I sobretot la seva forma corbada, aquesta forma miraculosa que diuen que va ser o per una esquivada de bala, que li dispara una bala i el Crist es tomba perquè no li toqui la bala, o perquè en el fulgor de la batalla el baixen a les càmeres de baix del vaixell i també amb una bala el vaixell té un forat i ell es comba perquè no s'enfonsi el vaixell. Tot això també vinculat en aquesta batalla de Lepant. Aquesta imatge la tenim aquí en aquesta capella. És una imatge molt venerada entre la ciutadania però també entre els turistes que s'apropen a veure-la i també en aquest lloc de pregària. Aquesta imatge és una imatge principal per la ciutat de Barcelona. Està aquí des de com a mínim 1932 i es posa aquí per justament la seva devoció. De fet, abans estava l'última capella, no?, donant la volta a la Girola, a la part de darrere de l'altar, és on estava situat, amb una capella on sempre hi havia llànties enceses, hi havia exvots i tot un seguit de mostres populars de devoció, i l'any 32 es decideix portar-lo en aquesta capella molt més grossa, perquè la presidís i sobretot perquè pogués tenir molta més devoció. Hi ha nombroses persones que venen dia rere dia a veure, a pregar en aquesta imatge i sobretot, el més important és la importància que té per moltes persones de Barcelona i no tant de Barcelona, diem sempre que és la primera imatge de Barcelona i que és la segona del país, el Crist de Lepant, a tot arreu es coneix. Com ha estat aquest procés de restauració? Ara veiem aquest Crist acabat d'arribar en aquesta capella, però han sigut mesos fins a arribar a aquesta imatge que veiem ara mateix. El procés de restauració sempre comença igual, no? Hi ha bons estudis previs, tens una imatge que has de veure les patologies que té, què passa, doncs te n'adones que any rere any li van caient trossos de color, de policromia, prepares una restauració, fas anàlisis químics d'aquesta policromia, veiem quins colors s'havien fet servir, quines pàtines, quins materials. Després fas rajos X, sobretot en temes d'escultura material, rajos X per veure quines són les formes, les esquerdes, les patologies internes que no pots veure per la pintura. I a partir d'aquí comences un treball històric per aviam què et diu la història, què et diuen els documents, què et diuen les imatges de la figura i comences la restauració purament dita. Per fer aquesta restauració, que implica una consolidació, primer has de netejar la figura. Clar, és quan en aquest procés de restauració la restauradora se n'adona que tota aquesta capa negra no és pintura, sinó que és la... Li hem dit brutícia, però no és ben brutícia, no és la mostra d'una devoció al llarg de 150-200 anys que s'ha anat veient que el fum, que la sutja, va ennegrint la imatge. Llavors, un cop neta, es veu aquesta imatge blanca, que s'han fet les consolidacions de color, s'han fet les consolidacions de material, i s'hi ha pogut restaurar la policromia. No diem original, sinó diem l'última policromia que va tenir aquesta imatge. Ara veiem aquesta tornada. Quina rebuda ha tingut aquest Crist de Lepant a la Catedral de Barcelona de nou? Doncs és una trobada convulsa. Hi ha gent que encara li ha costat d'acceptar. De fet, a tothom li ha costat d'acceptar quan estàs acostumat a veure una imatge que és absolutament negra, que no té cap mena de mostra de sentiments, diem-ho així. I te n'adones amb una imatge que és blanca per començar i que té doncs, taques de sang, estigmes, blaus, ulls, cara, boca, cosa que li havies vist però no amb color, és un canvi. Llavors, clar, hem de pensar que hi ha un munt de gent que li té una devoció i que estan acostumats a venir a pregar-li amb una imatge negra i que en un moment donat se n'adonen que és blanca. Hi ha hagut una acceptació, hi ha hagut d'haver una acceptació, però el que coincideix tothom és que així és un rostre molt més humà.
Doncs moltíssimes gràcies, Nil. Doncs, Carles, aquesta, així ha estat la restauració d'aquest Crist de la Pan i la tornada de la seva imatge aquí, en aquesta catedral de Barcelona.